En un vídeo anterior vàrem veure algunes operacions amb vectors, com ara producte per un escalar, suma, resta i combinació lineal. Totes aquestes operacions donaven com a resultat un vector. Bé, idò, en aquesta classe estudiarem el producte escalar de vectors, que definim de la següent forma. U escalar B, i ho indicam amb un puntet, se defineix com el producte dels dos mòduls pel cosinus de l'angle que formen els vectors. Fixeu-vos que els mòduls són nombres i el cosinus d'un angle també és un nombre. Això dona com a resposta un nombre. Per tant, el producte escalar de dos vectors és un escalar. Per exemple, si el vector U té mòdul 8 i el vector B mòdul 6 i formen un angle de 60 graus, per la definició, el seu producte escalar val 8 per 6 pel cosinus de 60 graus. El cosinus de 60 val 1/2, per tant això és 8 per 6 per 1/2 igual a 24. Si tornem a la definició, veiem que el producte escalar té signe. Els mòduls sempre són nombres positius o 0, mentre que el cosinus de l'angle pot ser positiu o negatiu. Si l'angle és agut, és a dir, menor de 90 graus, el cosinus és positiu i, per tant, sabem que el producte escalar serà positiu. Si l'angle és de 90 graus, és a dir, que els vectors siguin perpendiculars, doncs el producte escalar serà igual a 0. Mentre que si l'angle és obtús, és a dir, major de 90 graus, el producte escalar serà negatiu perquè el cosinus d'un angle major de 90 és negatiu. D'aquestes tres propietats hem de remarcar sobretot la segona, que utilitzarem molt freqüentment. Per saber si dos vectors són perpendiculars, basta comprovar que el seu producte escalar sigui igual a 0. La pregunta que ens feim és com calcular el producte escalar si no sabem ni l'angle ni el mòdul. En comptes d'això, el que ens donen són les components d'aquest vector, és a dir, les components respecte de la base canònica i JK. Aquesta fórmula, que no demostrarem, simplement ens diu que el producte escalar és primera component per primera, més segona per segona, més tercera per tercera. Per exemple, si ens donen aquests dos vectors per calcular el seu producte escalar, fem el següent, primera per primera, 6 per 2, més segona per segona, menys 8 per menys 3, més tercera component per tercera component, és a dir, 12 més 24 menys 10, és a dir, 26. Atès que aquest nombre és positiu, sabem que l'angle que formen aquests dos vectors és agut, és a dir, menor de 90 graus. De totes les propietats que té el producte escalar, la més important és la que tenim aquí. El producte escalar de dos vectors perpendiculars és 0. Anem a fer un exemple d'aplicació. Ens diu per quina component K del vector U els dos vectors són perpendiculars. Fàcil, l'únic que hem de fer és el producte escalar d'aquests dos vectors. I això és igual a 2 per 6, 12 menys 8K menys 10 i igualam a 0. Resolem aquesta equació de primer grau, ens queda que 8K ha de ser igual a 2, és a dir, K ha de ser igual a 2 entre 8, que és 1/4. Aleshores, quan K és igual a 1/4, els dos vectors són perpendiculars, i si K és diferent a 1/4, els dos vectors formaran un altre angle. Si fem el producte escalar d'un vector per ell mateix, l'angle que formen és de 0 graus. Per tant, el producte escalar és igual en el quadrat del mòdul. Dit d'una altra forma, el mòdul d'un vector es pot calcular fent l'arrel quadrada del seu producte escalar, que això és igual a l'arrel quadrada de la suma de les components al quadrat. Passem amb un exemple. Si tenim el vector U, que té de components 12 menys 4, 3, el mòdul d'aquest vector s'obté de fer l'arrel quadrada de 12 al quadrat, més menys 4 al quadrat,
més 3 al quadrat, és a dir, arrel quadrada de 144, més 16, més 9, això dona l'arrel quadrada de 169, que és 13. La llargària del vector 1 és de 13 unitats. Es diu que un vector és unitari si té mòdul 1. Exemples de vectors unitaris són els de la base canònica i JK són vectors de mòdul 1. En general, un vector A és unitari si el seu mòdul és igual a una unitat. Acabant de veure que de l'exemple anterior el vector 1 té mòdul 13, la pregunta és com podem obtenir un vector que sigui unitari i que tingui igual direcció i sentit que el vector 1. És a dir, com convertim un vector en vector unitari? Doncs és molt senzill. L'únic que hem de fer és, en el vector 1, el dividim pel seu mòdul. I això ens donarà el que he dit, un vector unitari en la direcció i sentit de 1, que ho indicam amb un capellet per indicar que és un vector unitari. L'únic que hem de fer és agafar el vector i l'hem de dividir pel seu mòdul, que és 13. Dividir un vector per un número significa dividir cada component per aquest nombre. Per tant, aquestes són les components del vector unitari. El producte escalar també ens serveix per calcular l'angle que formen els dos vectors. Si a partir de la definició del producte escalar aïllem l'angle alfa, obtenim que alfa és l'arcosinus de la divisió entre el producte escalar dividit el producte de mòduls. Facem un exemple. Volem calcular l'angle que formen aquests dos vectors. Comencem calculant el seu producte escalar. Això val 12 més 24 menys 10, 26. I ara hem de calcular cadascun dels mòduls dels vectors. El mòdul de 1 és l'arrel quadrada de 6 al quadrat, més menys 8 al quadrat, més menys 10 al quadrat. Això dona l'arrel quadrada de 200. El mòdul de B és l'arrel quadrada de 2 al quadrat, més menys 3 al quadrat, més 1 al quadrat, que és l'arrel de 14. De forma que l'angle que forma, U i B, és l'arcosinus, és a dir, la funció trigonomètrica inversa del cosinus, i hem de fer la divisió de 26 entre arrel de 200 per arrel de 14. Fem aquesta operació, és l'arcosinus de 0,49135 punts suspensius. Poseu molt de decimals perquè si no després l'errada, l'error que cometeu en l'arcosinus serà massa gran. I això dona aproximadament 60,57 graus.